Escoltes Animals Polítics. Avui és 8 de gener de 2026 i aquest és l'episodi 17 titulat Traure a la llum allò que el poder vol amagar. Reprenem Animals Polítics a pocs dies d'una agressió militar a Venezuela que deixa commocionada l'opinió pública mundial i sentenciat l'entramat de normes i institucions internacionals. L'exèrcit nord-americà ha bombardejat Caracas, assassinat vora un centenar de persones i segrestat el president Maduro sense cap base legal, ni nacional ni internacional, i el que és pitjor, sense cap garantia que no es torni a repetir. Que Estats Units ataqui altres països i enderroque governs estrangers no és cap novetat. Ho ha fet de manera contínua des del segle XIX. La diferència és que ja no ho justifica amb cap excusa hipòcrita. Trump deixa clar que ho fa perquè pot, perquè vol i perquè en traurà profit apropiant-se del petroli veneçolà. Tot i la seva descarnada franquesa imperialista, encara queden moltes coses per saber del que ha passat realment. Proliferen les especulacions i esbulos sobre pactes secrets o traïcions internes perquè ni el govern agressor ni el govern agredit tenen interès en que se sàpiga tota la veritat. Per essència, l'hàbitat natural del poder, sobretot quan és abusiu o corrupte, és la foscor. I en l'episodi d'avui volem parlar precisament de la necessitat de traure a la llum allò que el poder vol amagar. En 2006, fa ara 20 anys, Julian Assange va fundar Wikileaks, un portal que comptava amb un sistema que permetia la remissió d'informació per part de fonts anònimes i que va permetre la publicació de milers de documents classificats que afectaven a governs molt poderosos com el dels Estats Units. A més de cables diplomàtics, Wikileaks també va treure a la llum ferramentes de ciberguerra i espionatge creades per la CIA o la vigilància del president francès per part de l'Agència de Seguretat Nacional dels Estats Units, NSA, per les seues sigles en anglès. Pel seu activisme a favor de la veritat, el seu fundador ha estat perseguit, empresonat i condemnat, a més d'haver patit intents d'assassinat. Si Wikileaks va poder publicar documents classificats és perquè algunes persones se la van jugar des de dins. Per exemple, Chelsea Manning, soldat que va filtrar diversos documents secrets que acreditaven greus vulneracions de drets humans a l'Iraq i Afganistan. Entre ells, un vídeo en què es veia com un helicòpter de l'exèrcit nord-americà assassinava un grup de civils iraquians i 2 periodistes de l'agència Reuters en Bagdad. Per la seva col·laboració amb Wikileaks, Manning va passar 3 anys en presó provisional i un tribunal militar la va condemnar en primera instància a 35 anys, dels que n'havia complit 7 quan la seva pena fou commutada. Posteriorment, va tornar a ser empresonada un temps per negar-se a declarar en el judici contra Julian Assange. També li devem a un exagent de la CIA, Edward Snowden, les revelacions d'informació classificada sobre el programa PRISM de l'NSA i les pràctiques de les agències d'intel·ligència del Regne Unit, Canadà, Austràlia i Nova Zelanda que efectuaven un espionatge massiu a través d'internet a ciutadans dels seus i d'altres països. Snowden va demostrar com aquests serveis d'intel·ligència no sols violaven la privacitat de persones anònimes, emparada per la Declaració de Drets Humans, sinó com aquesta vigilància representava una profunda amenaça per a la llibertat d'opinió i per a la democràcia. A l'estat espanyol no hem tingut un Assange o un Snowden, i no serà perquè no hi ha extralimitacions i abusos dels aparells militars i policials. Pel contrari, el personatge més conegut de les clavegueres de l'Estat és l'excomissari José Manuel Villarejo, amb una trajectòria ben representativa. Torturador durant els últims anys del franquisme, sota el paraigües de la lluita antiterrorista, autor d'informes d'espionatge contra polítics, periodistes, jutges i empresaris per compte propi o a demanda de ministres de l'Interior tant del PSOE com del PP, implicat en l'Operació Catalunya muntada pel govern de Rajoy contra els dirigents independentistes, va acumular un patrimoni de més de 20 milions d'euros, ha sigut jutjat en diferents causes, absolt en unes i condemnat en altres, i encara n'hi ha que estan en fase d'instrucció. Recentment ha faltat Patricia López, periodista d'investigació que va destapar les gravacions de Villarejo i que per això va rebre més querelles que reconeixements. Perquè, sobre les clavegueres de l'Estat, a Espanya impera encara la cultura de l'opacitat. El màxim exponent d'aquest paradigma l'encarna la Llei de Secrets Oficials vigent, que data de l'any 1968 i que, tot i la perseverança de formacions polítiques com el Partit Nacionalista Basc, no es reformarà en aquesta legislatura. Aquesta llei franquista preveu que els secrets oficials ho siguen per a sempre, mentre que els nacionalistes bascos han proposat en diverses ocasions una llei de terminis congruent amb les democràcies del nostre entorn.
El PSOE, no obstant, ha deixat morir totes les iniciatives en aquest sentit, fins i tot el projecte de llei que va aprovar el Consell de Ministres en juliol de 2025. Entre la llarga llista de secrets encara per desvelar hi ha, per exemple, el colp d'estat del 23F, el paper dels governs espanyols en els assassinats del GAL o la intervenció de l'Estat i l'Església en la trama de xiquets robats. Per acabar amb l'opacitat és fonamental el paper del periodisme. L'anomenat quart poder ha d'exercir un control no només sobre els tres poders formals, l'executiu, el legislatiu i el judicial, sinó també sobre el poder real, que en una societat capitalista són els diners. En aquest sentit, resulta molt significatiu el que conta, en el molt recomanable documental Cover Up, el llegendari periodista d'investigació Seymour Hersh sobre la seva experiència en el New York Times. Tot el coratge que el diari havia demostrat en enfrontar-se al president Nixon i al fiscal general dels Estats Units per a publicar els papers del Pentàgon es va tornar incomoditat amb les seues investigacions sobre una gran corporació empresarial nord-americana. Un altre dels perills és l'autocensura dels mitjans respecte de figures que consideren intocables, com va passar a Espanya amb el rei Juan Carlos de Borbón, qui va romandre protegit durant dècades per un pacte de silenci sobre els seus escàndols personals i econòmics. És de justícia recordar que l'únic llibre que va trencar aquest tabú va ser Un rei golpe a golpe, publicat per Ardi Belcha l'any 2000. Perquè això no torna a passar i el dret a la informació prevalga, ens calen mitjans de comunicació independents del poder econòmic i disposats a investigar-ho tot i publicar-ho tot. Caiga qui caiga. En aquest episodi, el nostre animal polític és Sergi Pitarch, amb qui conversarem sobre el paper de control del poder que han d'exercir els mitjans de comunicació i, en concret, sobre la seva experiència en el periodisme d'investigació. Sergi Pitarch Sánchez va néixer a la Pobla de Vallbona i es va llicenciar en periodisme l'any 2006. Es va iniciar com a redactor en Les Províncies i va passar després al Levante, on va treballar a l'edició de Castelló i a les seccions de Política i Economia, arribant a ser responsable dels dos departaments. Abans, en 2009, havia participat en la creació del diari digital en valencià L'Informatiu. Va ser també president de la Unió de Periodistes Valencians entre 2013 i 2017, any en què es va incorporar a l'edició valenciana del diari Puntes que dirigís des de gener de 2025. Al llarg de la seva carrera professional ha dut a terme investigacions periodístiques destacades, com les dels casos Emarsa i Blasco. Més recentment, junt amb els seus companys del diari Puntes, ha contribuït a destapar les mentides de Carlos Mazón respecte del seu dinar i sobretaula en el Ventorro, el dia de la Dana. Sobre això, precisament, ha publicat en castellà en Planeta i en valencià en Bromera el llibre 29O, Les hores del caos. Sergi, benvingut a Animals Polítics i gràcies per acompanyar-nos. Què tal? Quina il·lusió estar així en el programa amb vosaltres dos, que ens coneguem ja també de molts anys. De batalles. Sí, tant. Sergi, tu ara dirigis la delegació d'un mitjà que s'ha caracteritzat des del principi per investigar i denunciar la corrupció, però ja abans vas destapar alguns escàndols que acabaren tant en judicis com en condemnes fins i tot de presó. Quin és el mètode a seguir en una bona investigació? Bueno, encara n'hi ha gent en presó d'algunes de les investigacions i encara els queden anys. Per exemple, en el cas de Marsa encara n'hi ha gent en picassent complint penes molt, molt llargues. A veure, el mètode, li diguem d'investigació, però és el mètode del periodisme, no? El mètode de contrastar, el mètode de buscar sempre el rastro del dinero, no? Que se diu en castellà, no? I un poc ha sigut això, sempre intentar desvelar el que algú que mana, siga un empresari o siga un polític, no vol que se sàpiga. Perquè sempre, jo moltes voltes dius, bueno, no pot ser ara, després de tota la tormenta que vam tindre en els anys 2010, 2011, 2012, 2015, uno pot pensar pues, que la gent se tallaria i no continua fent maldats o no continua repartint contactes amics o no continua cobrant comissions o no continua utilitzant el poder polític o el poder econòmic per a beneficiar-se de manera ràpida, no? Però, bueno, hem vist, i ho estem veient també en la pròpia reconstrucció de la Dana, que els malos no paren mai i sempre estan maquinant
per a veure de quina manera se poden beneficiar dels diners públics. Hi ha un bon grapa de pel·lis, com per exemple a mi me ve al cap Spotlight. Creus que són una bona referència perquè la gent es faci una idea de com es treballa en una redacció? Jo crec que sí. Nosaltres, a més, tenim el documental On era Amazon, que és el treball, diguem, diari de l'edició del diari.es al País Valencià. Salvant, evidentment, les distàncies del Boston Globe, jo crec que nosaltres així fem una bona història, som un bon equip, crec que un bon equip ben compenetrat i tenim recursos. Tenim recursos per a investigar, tenim accés a totes les bases de dades possibles, tenim fons, tenim experiència, portem molts anys i coneguem com funciona també el sistema administratiu, també com funciona una empresa privada, però sobretot tenim el més fonamental per a investigar corrupció o per a un poc posar en un compromís al poder, que és tindre independència econòmica. Jo vaig tindre molta sort de treballar en un Levante, el mercantil valenciano, que era independent i que tenia aquesta independència econòmica, malgrat la crisi brutal que va vindre, i tindre uns caps que permetien i donaven mànega ampla per a investigar. I ara el diario.es, jo crec que som dels pocs diaris en Espanya que se pot permetre el luxe de tocar pràcticament al poder econòmic i al poder polític permanentment per a quan fan coses que no toca o quan n'hi ha casos de presumpta o possible corrupció. Jo crec que, independentment de lo bons que siguin els teus periodistes, del mètode, el més important de tot és poder tirar endavant una investigació perquè tens independència econòmica i perquè saps que no te la van a frenar. I les fonts, no? Importantíssim per a poder accedir a la informació. Com s'aconsegueixen les fonts i com es gestiona la relació amb elles per a guanyar-se la confiança i mantindre-la? Jo crec que això és clau. Crec que jo en això sempre insistix molt en fer cas a tot el món que vinga a demanar-nos alguna cosa. Perquè les fonts el que volen també és, quan algú se juga un lloc de treball, el que vol és que la informació isca, no vol trobar-se en un atxucat o que conten la informació i aquest periodista o aquest mitjà de comunicació acaba inclús donant-li la informació al malo, no? I en aquest cas jo crec que és clau també gestionar, no, aquesta confiança en les fonts, no? El guanyar-te la seva confiança. Jo crec que ja tenim, amb el pas del temps i amb molts anys, doncs així tenim periodistes que la gent que està disposada a denunciar se fia del diari, se fia de la marca i se fia dels periodistes, però és que amb nosaltres tenim molts canals oberts per a la denúncia de corrupció. Tenim un canal que es diu Pistas, al que la gent de manera anònima pot enviar una denúncia per corrupció que nosaltres investiguem. Ens arriben un parell de denúncies a la setmana o cada 15 dies que nosaltres totes almenys fem un inici d'investigació. Aquests canals segurs és molt important que estiguen oberts en els mitjans de comunicació perquè hi ha molta gent digna, molta gent honrada que vol denunciar aquest tipus de situacions i sempre atendre a tot el món, perquè una història que tu possiblement te puguis saber que no és un cas de corrupció pot ser una cosa molt grossa. I després el secret professional, no? El mantindre la confidencialitat de les fonts, cosa que s'ha vist fins i tot en el judici al fiscal general de l'Estat. Sí, jo crec que en Espanya, per sort, el secret professional està bastant ben protegit. A mi m'han imputat un parell de voltes per revelació de secrets i una vegada anat a declarar i he invocat l'article 20.1 de la Constitució, s'ha acabat, s'ha arxivat la causa i ja està. La veritat que els periodistes en Espanya, al contrari que en altres països europeus, inclús en Estats Units, i no té ni que parlar en autocràcies, no?, que és molt més complicat. Jo crec que en Espanya, o jo per l'experiència que tinc, sempre n'hi haurà excepcions, i sempre n'hi ha situacions complicades, però jo crec que es garanteix bastant bé el secret professional i això és molt important, perquè és que si no les fonts no vindrien. Per això també, quan s'han intentat desenvolupar agències antifrau o inclús la pròpia fiscalia, la pròpia justícia, al garantir un mínim de seguretat als denunciants. Evidentment, amb totes les garanties també per als acusats, no? Que nosaltres això també ho fem. Nosaltres intentem contrastar, intentem parlar sempre en l'altra part, intentem un poc que es doni la seva versió. Perquè al fil del que comentes, una vegada s'aconseguís la informació, quins són els requisits mínims per a contrastar-la? Per exemple, si són documents, evidentment la validesa del document, contrastar-los de manera oficial. Si són fonts, doncs, tindre un parell de persones que t'ho puguen confirmar. Mira, per exemple, a nosaltres, en plena investigació de la Dana, ens va arribar a la redacció una gravadora amb àudios d'Amazon en un comitè de direcció posant a caldo al govern d'Espanya i amb declaracions més que interessants. Com no van poder confirmar amb una altra font que fora testimoni d'aquesta declaració, no van publicar
els àudios. Vull dir, nosaltres anem molt en compte per a que no mos pillen, perquè ja t'he dit, nosaltres ara en aquests moments, com també som dels pocs que estem amb aquesta història de fer investigació, estem rebent moltes querelles, moltes denúncies que intenten dissuadir-te, no? En el pressupost jo crec que d'enguany ja passarem els 300.000 euros en despeses jurídiques al diario.es, a tot el diario.es. Això és molta pasta, perquè empresaris, polítics, jo vaig estar 2 anys imputat per Vicente Boluda, per contar en el diari que havia repatriat 100 milions d'euros de Luxemburgo. Totes aquestes històries que van en l'ofici, no? Van en el salari, però que si no tinguérem un diari que tinguera independència econòmica i que tinguera pasta per afrontar els processos judicials i tindre una certa assessoria també judicial quan vas a publicar la informació, doncs possiblement no podríem tirar-ho endavant. Sí, perquè parlem de quan aneu a publicar, no? Tu has dit que deixareu de publicar una informació per no tindre-la suficientment contrastada. Però hi ha hagut informacions contrastades que no s'hagin publicat, per exemple, per qüestions legals? Jo sóc sempre de publicar-ho tot. O sigui, jo no sóc de quedar-me coses en el tinter i si cal no contar-ho tot, però contar el 80%, perquè moltes voltes n'hi ha temes legals, o per exemple amb el tema de les fotos, nosaltres som molt escrupulosos, moltes voltes les fotos són la pròpia notícia, fotos de xarxes socials, personals. Això, si te denuncien, ho perds en un tribunal. Entonces nosaltres, a no ser que tingui la seva autorització o tingués l'autorització d'alguna persona que apareix en la foto, no se poden publicar. I moltes voltes hem tingut imatges molt interessants que no hem pogut donar perquè no teníem aquesta confirmació. I per decisió editorial t'has trobat alguna vegada en alguna notícia que no s'hagi donat? Jo és que sóc bastant insistent. Jo no recorde ninguna que hagi tingut. A millor parar-la 24-48 hores sí, per afinar, però he tingut la sort, quan he sigut, diguem, redactor de base, de tindre caps que li tiraven a tot i que permetien tirar-li a tot amb la prudència. Doncs moltes vegades potser rebaixes el primer titular perquè també per evitar-te la querella o en el cas de que vagis a judici, no? Per exemple, en esta de Boluda, un verb era lo que era la condena. D'haver titulat elusió fiscal, a dit evasió fiscal, era que m'havien condenat o no. I de fet, vaig gastar la paraula elusió i el jutge me va donar la raó i van arxivar la denúncia, no? Vull dir, sempre estàs ahí en el fil, vull dir, a més, nosaltres que anem prou fortets, sempre intentes, però bueno, això mos garanteix que jo en molts anys de professió, més de 15, no ens hagin condenat, però a mi no m'han condenat mai, saps? I això jo crec que també és important. Parlem d'algunes de les investigacions periodístiques més sonades en les que tu has participat. La primera que se'ns ve al cap és la dirigida per Rafael Blasco amb fons de cooperació. Què ens pots contar d'aquell cas? Jo és pràcticament el bateix de foc. A més va ser un cas molt de pel·lícula, no? Una persona anònima amb un expedient que ha furtat de l'administració i d'una empresa, te l'ha donat i després de mesos d'investigació, de cribar la informació, de contrastar-la, a més era un tema que era la cooperació, que és una legislació molt particular, diguem, de tindre el suport de persones que sabien com anava, acabes muntant. Jo recordaré tota la vida el dia que el van traure, que crec que era un 10 d'octubre, dia després del 9 d'octubre, i després vam estar 25 dies seguits desgranant tota una trama de corrupció que a més el govern valencià negava. Això va acabar, després el PSPB i Compromís ho van portar a la Fiscalia, va acabar amb condenes molt sonades i s'ha recuperat molta de la pasta. Jo no he tingut casos així similars, però tan grans, de tanta magnitud, de tants dies escrivint. Jo vaig arribar a fer més de 80 informacions amb el que teníem i les derivades del cas Blasco. I això ja t'he dit, va ser una gola profunda que va vindre i després que ens va ajudar en tot el procés i que va fer caure a un conseller, però va portar molta confirmació, molta contrastació amb les fonts, molta negociació també amb fonts, diguem, que estaven implicades i que te guanyaven la confiança i que t'ajudaven a estirar del fil. Per exemple, recordo el cas d'una de les ONGs que estava implicada, que a base d'apretar-li ens acaba descobrint que la pasta estava en Miami, gràcies a les transferències que ell havia fet. Això, en la causa inicial que ens van passar no estava, però va ser una investigació que vam seguir fent. Això, en una investigació judicial, possiblement te pot costar un any o dos, perquè han d'enviar requeriments. Va ser com
el tòtem, no?, d'una investigació per corrupció. A més, perquè eixia de la societat civil, eixia de gent que molt preocupada amb el tema, i va ser un treball també de guanyar-se la confiança perquè vingueren a mi i no anaren a un altre lloc. A més, me va passar la informació en la biblioteca de l'Hospital de València, ahí tot en un pendrive i a l'ordenador, que, vamos, va estar molt xulo, la veritat. I un altre cas molt sonat també va ser el de Marsa. Recordem que va ser el desfalco de milions d'euros de l'entitat metropolitana de sanejament d'aigües residuals, Enrique Crespo, alcalde de Manises i altres implicats. En aquella investigació arribares a protagonitzar una peripècia de pel·lícula per tal d'aconseguir parlar amb una de les suposades traductores romaneses contractades per la trama. Com va ser això? Pues esta va ser una altra variant, no? Sí que se va presentar una denúncia que va acabar en el jutjat, però el jutjat anava en una investigació i nosaltres des del diari vam fer una investigació paral·lela, perquè moltes de les informacions que nosaltres anàvem traient de propietats, de persones, anava per la instrucció, però nosaltres, com parlàvem amb tots els investigats, pues molta gent volia venjar-se d'altra i tal, i te donava informació molt sucosa. De moltes converses amb molta gent, pues un dia me crida una d'aquestes fonts i me diu: «Ixes traductores romaneses treballen en el club Las Mimosas de Benidorm». I jo vaig demanar permís en el diari per anar-me'n un parell de dies a Benidorm a investigar, perquè nosaltres, a més, teníem el domicili de la persona, bueno, teníem bastant informació, i allà que me'n vaig anar a Benidorm. Justament vam anar primer a sa casa, no la vaig pillar, i després van tenir la sort que quan vaig anar al club i a la porta n'hi havia un cotxe aparcat, que era un Peugeot 205 Cabrio. I jo recordava que una d'aquestes fonts m'havien dit que Esteban Cuesta, que era el gerent de la depuradora Pinedo, que és el que va ajudar a desfalcar 23 milions d'euros, m'havien dit que li havia regalat en diners públics i ese cotxe a esta persona, a esta traductora romana. Llavors vaig fer una crida de comprovació via matrícula i ens va així la identitat de la persona. I clar, què faig? Vaig entrar al club, vaig fer allí un fresquet i vaig demanar de parlar en ella. La xica molt assustada, la veritat. A mi me va costar molt escriure aquest reportatge perquè te dones compte de que són víctimes, te dones compte de que estàs en un tema molt delicat, no? Perquè, a més, de fet, quan ho van publicar, va fer el jutjat un requeriment a la Policía Judicial que al dia següent se va plantar en el club i la xica ja no estava. Ja l'havien canviat de lloc. Ja no vam saber res més. A mi és un dels temes més difícils i que més m'ha costat escriure de ma vida. Primera, per no caure en el sensacionalisme, no caure en l'agrogor, perquè estàvem parlant de persones que havien sigut utilitzades per esta gent per Esteban Cuesta en concret, no? Que ell se va enamorar i la va traure del club i se va posar a viure en ella en l'Avinguda de França, en un piso, li va comprar un cotxe, però després aquestes coses ja saben com acaben i les màfies també de proxenetes, no? També com treballen. Molt truculent, no? Però bueno, almenys vam acreditar que s'havien gastat diners públics per al consum de prostitució. Però ahí te la xugares un poc, no? Home, me podien haver trencat la cara, perquè a més ella se va assustar bastant. Jo vaig preguntar, el primer se pensaven que era un client que buscava parlar en ella, quan va baixar jo me vaig identificar, perquè això és una cosa que jo sí que crec que èticament sempre ho han de fer. Nosaltres ni gastem microsecrets ni càmeres ocultes, nosaltres anem de cara, ni paguem per les exclusives. Nosaltres t'has de guanyar la confiança, vull dir, el periodisme radica en això, no radica en comprar i subornar a fons, no radica en enganyar a les persones ni radica en gravar-les sense la seva autorització. Jo me vaig identificar, ella se va estar un poc, se va assustar, me va mencionar Esteban Cuesta, li vaig dir, no, tu tranquil·la, anem a parlar, i perquè jo no vinc a fer-te mal, vinc a contar el que ha passat. Bueno, pues lo típic, no vaig poder parlar molt perquè amunt allí se va... Imagineu-vos... No se t'aproparan dos goriles ni pues, res d'això. És un del moment que jo vaig rotllo que mires a la porta i si tinc que ir així escopetat, però no, se van portar bé. Jo, quan vaig tindre la confirmació de que era ella, a més nosaltres teníem la documentació dels passaports de quan havien anat als hotels que llogaven en diners públics per fer-se festes entre 7 o 8 xiques i esta gentola, ho vas confirmar, constatar que estava allí i tampoc n'hi havia molt més que parlar. Saps? Vull dir, al final no deixaven de ser unes víctimes, no? de tot este merder. I tant. Bueno, tots tenim molt recent el paper que el periodisme ha complit en destapar allò que Carlos Mazón volia ocultar, no? en la Dana, el seu desenteniment, no? I aquella sobretaula. L'edició valenciana del diari Punters ha sigut precisament qui més ha fet perquè es conega la veritat del que va passar aquell dia i la veritat que exigien les víctimes i la societat valenciana. Creus que haurà servit perquè els governants actuals hagin après alguna cosa? Home, jo crec que si ha servit per a saber
que tenen periodistes i tenen societat civil bufant-los al tos, ja me quedaré content. Vull dir, evidentment jo al principi de l'entrevista vos deia que els malos segueixen fent maldats, però moltes menys que en la primera dècada del 2000. Vull dir, ara és molt més difícil furtar perquè n'hi ha una societat més compromesa, menys permeable a aquests casos de corrupció. L'administració també s'ha ficat les botes, és difícil, sempre n'hi ha interventors, sempre n'hi ha gent que intenta fer això, se va muntar una agència antifrau que el PP s'ha dedicat a desmuntar per a que no faci la seva feina, després n'hi ha periodisme que està fent les coses. Vull pensar, i a mi sí que m'ho han dit, vull dir, al final, quan Mazón va dimitir, a nosaltres ens havia criticat molt perquè sempre esteu obsessionats i no sé què, i ara tot el món un poc te reconeix que teníem raó en el que estàvem plantejant, que no podia ser que el president estiguera eixa vesprada en el Ventorro. A més, no sé si heu vist Los hombres del presidente en la peli, quan ell aconsegueix enganxar que uno dels que estava darrere el Watergate treballava en la Casa Blanca, i ell bàsicament el que fa, quan li donen el cognom, ell el que fa és agarrar el llistit telefònic i cridar a la Casa Blanca i agafa el telèfon i ja té la confirmació de que aquesta persona treballa en la Casa Blanca. Vull dir que a vegades el mètode són coses bastant evidents, no? Però bueno, n'hi ha que fer-ho. Nosaltres així ens va passar igual. Quan vam descobrir que Mazón no estava en el CECOP i estava de dinar. Bàsicament, la gestió periodística que ha confirmat que era una bona jugada va ser cridar a les últimes persones que van estar en Carlos Mazón, a més 3, i confirmar en les 3 que ell els havia dit a aquestes 3 persones que s'anava a dinar i que s'anava a dinar i que s'anava a peu. A partir d'ahir nosaltres ja podíem confirmar, després cridàvem al Palau, bueno, vam tindre ahir un enganxo amb el Palau perquè ens diuen que vosaltres no dineu, i dir, ja, però nosaltres no som el president de la Generalitat. I a partir d'ahir quan se munta tota la bola i tot el castell del dinar, que acabem sabent dies després que és el Ventorro, que estava Maribel Vilaplana, perquè al final en una societat d'avui és molt difícil que un president de la Generalitat puga amagar-se en algun moment del dia amb la informació, testimonis. Per acabar, les pressions que rebeu els periodistes, que reben els mitjans, deuen ser moltes. Tu has parlat de querelles, també de la necessitat de ser independents econòmicament, no? Però hi ha molts mitjans que en aquests moments tenen una gran dependència de la publicitat institucional, no? De quina manera creus que això condiciona el seu treball? Home, això condiciona molt. Vull dir, en la crisi de model econòmic que pateix el periodisme de l'any 2007, de l'any 2008, encara no s'ha trobat un model que pugui donar els beneficis i els ingressos que donava el diari del paper, per exemple, en el 2006. No? Aquestes facturacions de centenars de milions d'euros per part d'un diari, això no existeix. Què passa? Que quan no n'hi ha aquestes quantitats de diners no tens redaccions grans, són redaccions molt raquítiques, no tens recursos per a fer investigacions llargues, reposades, per a gastar-te en bases de dades. Clar, què passa? Que avui en dia molts mitjans de comunicació tenen una dependència molt important de l'administració pública, però també de l'empresa privada. Al final, quan n'hi ha problemes de tensió o problemes com el que va passar en la Dana, per exemple, el que fa l'administració és anar a per els crítics. A nosaltres ens van deixar a zero en la publicitat institucional. En 2024, des que esclata l'escàndol, i en 2025 jo no he vist les xifres, però jo sé el que hem ingressat nosaltres en 2025 de la Generalitat, i són menys de 10.000 euros de 10 milions d'euros. Vull dir, és un castig. Nosaltres per audiència hauríem de tindre 15 o 20 vegades més si feren un repartiment de la publicitat per audiència. Però no, se castiga, se crida a les agències per a que quan repartiren la publicitat, si a tu l'agència fa un pla de mitjans i te posa el número 3 per audiència, per repercussió, ells te baixen al 25. Amenacen a empreses privades que s'anuncien en el teu diari o que col·laboren en actes, intenten ningunejar-te també institucionalment, no te conviden o sigui, trenquen la relació institucional, t'intenten apartar, t'intenten marginar. Vull dir, això mos ho han fet amb nosaltres aquest any i mig. Vull dir, ara veig que n'hi ha un interès perquè tornar a tindre una relació que ha de tindre normal un mitjà de comunicació en una institució o una empresa privada, que és una relació normal, de cordialitat, i més quan el que administra són diners públics, que nosaltres ahir anem a seguir sent igual, perquè som periodistes i el diari tenim la línia que tenim amb tots els que manen. Quin avantatge tenim nosaltres? Que enguany arribarem al 47% del pressupost de socis i sòcies. O sigui, nosaltres quan obrim la persiana no ens hem de preocupar d'això. Això que te garantís que quan venen tortes o quan hi ha moments de tensió
pugui ser impermeable a aquestes pressions. A mi me quedaran una vegada, ja no me tornaran a quedar. Una tasca supernecessària que heu fet en la dona i que continueu fent dia a dia. I com dius tu, toque a qui toque i caiga qui caiga, no? Ahir hem vist també el cas dels abusos sexuals o agressions sexuals. De Salazar, o quan estava el president Puig, sobre les seues accions en el grup Mediterrani, nosaltres vam ser els més incisius en aquest tema. Jo personalment, vaig escriure, va ser molt dur i molt crític en que no podia ser que el president de la Generalitat tinguera accions d'un mitjà de comunicació que rebia fons públics de la Generalitat. Vull dir, nosaltres, evidentment, som un diari obertament progressista, això tampoc enganyem a ningú, o ensenyem el món, o mostrem el món des d'aquesta mirada progressista, que te pot agradar més o menys, però d'això consisteix la pluralitat informativa, de que en totes aquestes visions del món se configura una opinió pública sana. El problema és que no els interessa aquesta visió, o aquesta part de la societat, als que manen ara no els interessa. A nosaltres ens interessa i molt, per això som lectors i socis del diario.es en la seva delegació valenciana, i per això t'agraïm moltíssim que hagis participat en el programa, amb aquesta entrevista, i que col·laboreu amb nosaltres, que no sap l'audiència, però gravem així a la redacció del diari cadascun dels episodis. Pues moltíssimes gràcies per convidar-me, ja vos he dit, me feia molta il·lusió. Per acabar, com és habitual, escoltem una selecció de notes de veu que ens aporten enfocaments addicionals i complementaris al tema tractat. Per a aquest episodi d'Animals Polítics ens han fet arribar les seues paraules Raquel Ejerique, Francesc Arabí y Esther Fallos. El periodismo de investigación, bueno, a mí me apasiona, pero es verdad que hace sufrir mucho porque normalmente el objeto es alguien poderoso, o una administración, o un político, o alguien del mundo de las finanzas, de la economía, y claro, tiene mucho riesgo. Y de hecho, la gran mayoría de veces antes de publicar, lo primero que se hace es consultar con los abogados, ¿no? A ver qué riesgos hay, qué comprobaciones se han hecho. Se revisa el texto también desde el punto de vista legal y luego se publica. Y a veces sí que hay un tema 100% seguro, tienes los papeles, etcétera. Pero en general siempre hay como un punto negro al que no puedes llegar porque, bueno, esa persona te lo tendría que confesar todo, o es una documentación que solo obra en poder justamente de la persona sobre la que vas a publicar. Y aunque lo tengas siempre más o menos amarrado, con papeles, con varias fuentes, la verdad que es un tipo de periodismo apasionante, pero que hace sufrir bastante porque cuando lo publicas sabes que va a haber pues una avalancha mediática, ¿no? De otros medios que te van a citar, etcétera, seguramente, pero que el afectado o la afectada van a decir que es mentira, con lo cual tienes que tenerlo todo bastante armado y bastante temple o sangre fría, porque sabes que una vez publicas, bueno, eso no acaba ahí. Va a empezar una guerra de relatos para lo que tienes que estar también psicològicament preparado. Quan ens escabussem en el subsol de la política i l'economia, investigant els perquès i les pràctiques corruptes, trobem més clavegueres que arena de platja. Eixa almenys és la meva experiència. Parlant d'experiència, vull fer menció a 4 errors molt habituals que solen cometre els periodistes quan ens acostem a destapar la corrupció. Són errors que, al meu parer, naixen del prejudici i d'una mala educació de la mirada. En primer lloc, el paradigma bàsic de l'acte corrupte dibuixa 3 protagonistes. Un polític que adjudica a un empresari un contracte amb el vistiplau d'un tècnic / funcionari. A l'hora d'investigar, crec que no hem de fixar el focus en el polític. De fet, sol haver prou més empresaris implicats en corrupció que no polítics. Mira el cas Terra Mítica, Erial i altres casos. I els tècnics són sempre claus perquè són els que vesteixen el sant. De fet, el 99% dels expedients en casos de corrupció són legalment impecables. Estan niquelats. En segon lloc, ni llengua ni bandera. Res vertebra més que la merda, parlant clar. En la corrupció no hi ha fronteres, ni pàtries ni sigles de partits. Els bitllets negres de 500 són com un passaport diplomàtic. El promotor Jaime Febrer, per exemple, l'epicentre del cas Assut, comprava a tots els que estaven en venda, foren del partit que foren. En tercer lloc, no pensem que el consens és un antídot contra la corrupció.
com que el projecte ha estat aprovat per unanimitat, no és sospitós de res. Lamento dir que sovint és just el contrari. Els projectes aprovats per consens moltes voltes amaguen compravenda de vot. Res agrada més a un promotor d'un projecte que el consens. Per què? Perquè espanta sospites i dona pau i tranquil·litat. I en quart lloc, si vas publicant capítols d'un escàndol i la reacció és querellar-se o amenaçar de fer-ho per part dels al·ludits, és que has punxat os. Si la resposta és el silenci, és que vas més ben encaminat encara. Has tocat nervi. Ningú que tinga res que amagar anirà als tribunals per molt que es faci l'ofès. Per què? Perquè els tribunals són com els quiròfans. Saps com entres, però mai no saps com pots eixir. La Directa som un mitjà de comunicació que fa ja quasi 20 anys que fa periodisme d'investigació. En el marc d'aquests anys, un dels nostres treballs ha estat fiscalitzar l'activitat de les forces i cossos de seguretat de l'estat espanyol i denunciar la vulneració dels drets socials i polítics. Una de les nostres investigacions més recents ha estat la sèrie de publicacions que han destapat fins a 6 infiltracions policials en moviments socials dels països catalans. A principis de 2020, tot just després de les mobilitzacions de la tardor de 2019 contra la sentència del procés, almenys 4 agents del Cos Nacional de Policia s'infiltren en els moviments socials. Sota identitats falses, Maria Perelló a Terra, a Girona, Ramon Martínez a València i Daniel Hernández i Marc Hernández a Barcelona. Anteriorment, Joan Llobet a Terra, a Lleida i Belén Hamad ho fa a Barcelona. Quan vam destapar el primer cas, el de Marc Hernández, vam donar a conèixer el patró de comportament i actituds que havia seguit per modelar el seu personatge d'activista fictici i aconseguir així infiltrar-se en l'activisme. Aleshores es va començar a sospitar dels altres agents infiltrats. Vam detectar indicis i una sèrie de coincidències en el patró de comportament i actituds de la resta d'agents i això ens va permetre descobrir-los. També ens ha fet tenir la certesa que es tracta d'una operació coordinada d'infiltració de múltiples agents. Arran dels casos d'infiltració policial descoberts, persones i col·lectius afectats han presentat diverses querelles. Totes elles coincideixen a acusar els agents, els seus comandaments superiors i el Ministeri d'Interior espanyol d'un delicte de tortura, maltractament i revelació de secrets, entre d'altres. Totes les querelles han estat desestimades als jutjats i ara s'està a l'espera de la resolució dels recursos presentats en instàncies judicials superiors. Òbviament, d'infiltrats n'hi ha hagut sempre. És un mètode d'espionatge que els cossos policials i els serveis d'intel·ligència han utilitzat tant per mitjà de persones que han estat captades com per mitjà dels informadors infiltrats. Però és la primera vegada que s'aprofundeix tant en les investigacions i que se saben tants detalls que tenen a veure amb el modus operandi. També és la primera vegada que el govern espanyol reconeix aquestes infiltracions, reconeix que són agents d'intel·ligència, una figura que és als llimbs legals. Per tant, és la primera vegada que s'arriba tan lluny a oferir informació en relació amb aquests casos i que s'emprenen accions legals per a denunciar que aquestes infiltracions policials col·lideixen amb els drets fonamentals i els vulneren. Raquel, Francesc, Esther, moltes gràcies per les vostres aportacions. Això ha sigut l'episodi número 17 d'Animals Polítics. Podeu subscriure-vos i escoltar-nos a totes les plataformes i trobar-nos al nostre canal de Telegram i a les xarxes. Fins la propera setmana. Animals Polítics és un podcast d'anàlisi i opinió escrit, dirigit i presentat per Aurora Mora i Ignacio Blanco que publiquem cada dijous a les 7 del matí.